Què tal, com estan? S'acaba el juliol, però no s'acaba el procés i més aviat, com expliquem avui a l'Ara, tenim la impressió que tot queda marxant de vacances pendent del xoc final de l'intent de la Generalitat de celebrar el referèndum el dia 1 d'octubre i l'intent d'impedir-ho de part del govern espanyol. I això es juga, com les simultànies dels escacs, en diversos fronts i en diversos taulers. Un d'ells, naturalment, és el de l'ordre públic i és per això que ens sembla pertinent, i no només pertinent, sinó molt interessant des del punt de vista periodístic, que hagi acceptat la nostra invitació per ser al plató de l'Ara el nou conseller d'Interior, hem de dir-ho així perquè es va fer càrrec del departament tot just fa 17 dies, a mitjans de juliol, el nou conseller d'Interior, Joaquim Forn. Senyor Forn, conseller, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. No fa gaires dies, Joaquim Forn era en aquest mateix plató per explicar els seus records dels 25 anys de Barcelona 92, però aleshores en la seva condició d'activista, l'activista de Freedom for Catalonia, i ara conseller d'Interior. Déu-n'hi-do quins toms dona la vida, no? Sí, no, la vida és que no hi comptava, lògicament, però jo crec que també hi ha una coherència, no? Jo sempre he pensat el que he pensat, quan tens 20 i pocs anys doncs et dediques al que t'has de dedicar, entre altres coses en aquell moment estudiava, tenia altres ocupacions i lògicament em sentia còmode en el camp de l'activisme, en el camp de l'activisme nacionalista. Per tant, crec que és lògic, després quan tens més edat, tens més responsabilitats, doncs, no comptava tampoc ser conseller, ni molt menys, però pot passar. A veure, tampoc no és que hagi passat exactament d'activista a conseller, pel mig, com saben, ha estat regidor a l'Ajuntament de Barcelona, tant en el govern com en l'oposició. Però de tota manera, per dir-ho així, que algú com vostè hagi passat d'activista a cap de la policia, vol dir que les coses certament han canviat. És a dir, que quan es diu que Catalunya no té poder polític o que està absolutament sotmesa a un poder central, la seva biografia política indicaria tot el contrari, no? Sí, però jo també he sigut activista, però també he sigut una persona d'ordre. Jo crec que en la policia, crec que la funció que desenvolupa la policia és una policia democràtica, per tant, no m'espanta, no? I he tingut algun problema amb la policia en algun altre moment de la meva vida, però també és veritat que jo crec que hem de treballar i hem d'intentar fer allò que sempre has cregut, no? I sobretot per la via democràtica, que és com sempre he exercit jo aquest tipus d'acció. Però no ho preguntava tant per vostè, sí, per la seva evolució biogràfica, que en efecte hi ha un punt de coherència, com per l'evolució del país. És a dir, que algun, que un activista com vostè i un activista de la causa nacional catalana ara sigui el cap de la policia, vol dir que les coses han canviat i han canviat per bé? Sí, jo crec que sí, és evident. Hi ha gent que es queixa, hi ha gent que té una visió pessimista, jo soc els que tinc una visió optimista i crec que després de l'1 d'octubre encara la veuré més optimista. Però és evident, les coses han canviat en positiu. Des de reivindicar fa 25 anys doncs, que el català tingués presència o la simbologia catalana tingués una mínima presència als jocs, en ara jo crec que les coses han canviat. Potser no a la velocitat que haguéssim volgut, però les coses han evolucionat en positiu. I jo crec que més que la imatge dolenta o pessimista que a vegades nosaltres mateixos ens imposem, crec que hem de ser optimistes i veure les coses bones que han passat, que n'han passat moltes també. Parlem de les coses que estan passant avui. Una concentració davant de la caserna de la Guàrdia Civil a la travessera de Gràcia de Barcelona, on aquests dies la Guàrdia Civil està prenent declaració a algunes persones relacionades amb diverses investigacions que tenen a veure amb el procés. Hi havia una manifestació contra aquestes citacions, una contramanifestació a favor, per dir-ho així, de la Guàrdia Civil. Pel que sembla, els Mossos s'havien ofert per protegir la Guàrdia Civil. Un sindicat de la Guàrdia Civil ha contestat que no necessiten aquesta ajuda. Quina és la situació i quina és l'oferta que han fet vostès a la Guàrdia Civil en relació a la seva protecció? Bé, més que oferta, la nostra obligació és evitar que hi hagi qualsevol problema d'alteració de l'ordre públic. Quan hi ha dues manifestacions de signe contrari en el mateix lloc, la nostra feina és procurar que no hi hagi cap tipus d'incident. I això és el que hem fet. A veure, tothom té dret a manifestar-se, tothom ha de manifestar-se pacíficament, i per tant, si les dues manifestacions
institucions expressen doncs, els seus sentiments, les seves creences d'una manera pacífica, no té per què succeir res, i això és el que esperem que passi. Actuem com si fos qualsevol altre tipus de manifestació i, per tant, en aquest cas és per garantir que el desenvolupament normal de la protesta, de l'acte polític que es vulgui fer allà. I això és tot el que fem, però fem, no perquè se'ns hagi demanat o ens haguem ofert, sinó perquè la nostra obligació és que es desenvolupin aquest tipus de manifestacions en plena normalitat. En situacions com aquesta, el conseller d'Interior parla amb algun comandament de la Guàrdia Civil o del Ministeri de l'Interior? Sí, amb el Ministeri no hi he parlat. He parlat amb la delegació del govern, he parlat també amb el major dels Mossos d'Esquadra, he parlat amb el director de la policia per veure com estava previst l'operatiu. És un tema que depèn exclusivament de Mossos. Ells decideixen, a partir de la informació que tenen, com s'ha de crear aquest operatiu, i he parlat d'això, i per tant, aquestes són les converses que jo he tingut. A partir també de les coses que estan passant aquests dies, aquest cap de setmana el director general dels Mossos, Pere Soler, tuiteja: clar que els Mossos compliran la llei. Ara, el nostre ordenament jurídic no s'acaba amb la Constitució espanyola. La Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea té supremacia. Ho subscriu? A veure, és la llei que ha entrat avui, o entrarà avui en el Parlament de Catalunya, i és la llei del referèndum, i es basa precisament en això. Per tant, jo crec que no podria no subscriure-ho sent membre del govern. Per tant, és lògic que jo subscrigui també aquesta idea. No hi veu cap punt d'alarma, com han vist alguns partits de l'oposició, en el fet que el director general dels Mossos digui que per sobre de la Constitució hi ha la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea? Nosaltres, el que hem dit, i jo m'hi he referit perquè és una d'aquestes preguntes que em fan constantment des que he arribat, si compliríem o no compliríem. Nosaltres complirem la llei, però també entenem que una de les feines que tenen els Mossos d'Esquadra és poder garantir que la gent pugui votar amb llibertat i amb seguretat. Nosaltres som una policia normal, d'un país normal. Això és el que aspirem a ser nosaltres. I per tant, quan hi ha unes eleccions, quan hi ha una contesa electoral, una policia normal el que fa és garantir llibertat i seguretat. I això és el que farem. Ja. De tota manera, vostè segur que no ignora que la llei de la policia de la Generalitat, Mossos d'Esquadra, diu en un dels seus llarguíssims apartats que els Mossos han de tenir-se en llur actuació professional als principis de jerarquia i de subordinació. En cap cas, però, l'obediència deguda no pot emparar ordres que comportin l'execució d'actes que constitueixin manifestament delicte o que siguin contràries a la Constitució o a les lleis. Si el Tribunal Constitucional suspèn, com tot fa pensar, el mateix reglament del Parlament o fins i tot la llei per la qual es convoca el referèndum serà un acte contrari a la Constitució. I teòricament els Mossos no poden emparar ordres que comportin l'execució d'actes que siguin contraris a la Constitució. És aquí on està la contradicció. Podria haver una contradicció, però nosaltres creiem, i això sí que és feina dels polítics, no és feina de la policia, que siguem capaços de, primer, protegir a tots els funcionaris, en segon lloc, de donar cobertura legal a totes les accions que es facin, i també vull recordar una cosa que diu també la pròpia llei en el seu preàmbul, no?, que la policia de Catalunya és una policia arrelada al país, a la seva cultura, i que està per servir els ciutadans de Catalunya. Això també ho diu. Per tant, són coses que també s'han de tenir en compte. El preàmbul també és important, el que diuen les lleis són molt importants, i per tant és molt important també que totes aquelles coses que fem siguin, assumim la responsabilitat política als polítics, en aquest cas jo mateix i el govern de la Generalitat. És a dir, quan es parla de cultura política vol dir que si en aquest país hi ha, com es va veure el 9 de novembre, 2.370.000 persones que poden votar, els Mossos no poden enfrontar-se a aquestes persones, a aquests milions de persones. Exactament, i això és la demostració, primer, que les coses es poden fer ben fetes, que són expressions democràtiques que no han de comportar cap tipus de problema, i que són manifestacions que al final, després del 9 de novembre, van participar 2,3 milions de persones, va haver-hi un resultat i ja està, i no ha passat cap tipus d'incident. Potser hi havia gent que estava més interessada en que hi haguessin incidents, potser hi havia gent que li interessava més en altres escenaris, però l'escenari del govern és que la gent pugui votar, que ho pugui fer amb llibertat, amb tranquil·litat i amb seguretat. La seva pretensió de normalitat, per ara i per sempre, és absolutament comprensible de cara als Mossos d'Esquadra, però vostè és conseller des de fa 15 dies. Vostè va ser nomenat conseller com a conseqüència del relleu de Jordi Jané, i el director general, a qui ara fèiem esment, Pere Soler, com a conseqüència del relleu d'Albert Batlle,
Batlle deia en la seva carta quan s'acomiada que recordava que la policia, els Mossos, havien de fer a vegades funcions de policia judicial, és a dir, que han d'obeir els jutges. És possible que els jutges donguin ordres diferents de les que donarà el comandament polític dels Mossos. Vull dir que entenc la seva, el seu intent de normalitzar això, però és evident que no estem davant d'una situació normal. Probablement, si fóssim davant d'una situació normal, em permeto dir que vostè no seria en aquests moments el conseller d'Interior. Estem d'acord amb això? No ho sé, no ho sé. La veritat és que això és una decisió del president Puigdemont i jo tampoc ho voldria situar o, com si, escolta, ara necessitem una persona que anés a incomplir la llei. No es tracta d'això. Jo no... No, però que potser li doni més importància allò que deia abans del preàmbul que l'apartat C de la llei, que l'he llegit abans. Sí, sí, però a veure, això és una llei del 94. Sí. Avui segurament fer aquest preàmbul costaria molt més que l'any 94. El 94, quan es va fer aquest preàmbul, es va passar, i si no, no em voldria equivocar pel 94, que es va aprovar per unanimitat aquesta llei. Per tant, no haver-hi cap problema. Les mateixes persones o els mateixos partits que avui posen tants problemes, l'any 94 estaven encantats amb aquesta llei. Per tant, dius, hi ha un marge d'interpretació, sí, cadascú pot interpretar-ho, però el que diu és el que diu. I aquí es parla de policia arrelada al país, a la seva cultura i que serveix a la gent del seu país, als ciutadans de Catalunya. Yeah. Clar, el que el 94 potser no era previsible és que 23 anys més tard el país o una part del catalanisme molt significatiu faria el pas de l'autonomisme a l'independentisme. Possiblement no ho pensaven, però és una evolució lògica. Vaja, jo és la que esperava i crec que en aquests moments estem complint allò que està escrit. Una nació, doncs, algun dia li arriba el moment que es vol emancipar. I jo crec que no hauria de produir cap tipus d'escàndol ni de nerviosisme. Uh-huh. Jo crec que és una evolució lògica i normal. Quina és, si es pot dir així, l'estat d'ànim del cos? Clar, estem parlant d'un cos de 18.000 persones aproximadament, 17.000 uniformades. Hi ha malestar? No, en absolut. I això sí que ho vull remarcar. Jo crec que hi ha determinats partits o algun mitjà de comunicació que des del meu nomenament fins al moment del director han volgut posar l'accent en què... No. No hi ha, ni normalitat absoluta, és un cos que està acostumat a treballar sota pressió, que doncs, han tingut episodis de pressió mediàtica molt importants que els han pogut superar perfectament i en aquests moments estan vivint-ne un. Però una de les primeres actes, hi vaig ser nomenat un divendres, si no és el dilluns o el dimarts, tenia una reunió amb tots els comandaments, 30 comandaments, i tothom unànimement em va expressar la més absoluta tranquil·litat. Ningú m'expressa ni nerviosisme ni tan sols inquietuds. No, perquè estan convençuts que no, faran el que els hi toca fer i en tot cas les decisions en respondrem nosaltres, ens farem responsables dels polítics, que és a qui els hi toca, i per tant això queda molt clar. No passarem la pilota al cos, jo crec que l'hem d'aïllar fins i tot d'aquest debat polític, no li pertoca bé, i estan fent una gran feina, estan fent una gran funció reconeguda socialment per tothom, i per tant el que és més intel·ligent és treure el cos d'aquest debat polític, i el debat polític ja l'entomarem nosaltres. Doncs entomem-lo. Si el Tribunal Constitucional l'inhabilita com a conseller d'Interior, vostè què farà? Bé, jo faré el mateix que faci el president de la Generalitat. El president ja ha dit el que faria i, per tant, nosaltres farem exactament el mateix. Soc un govern solidari en totes les decisions, en les que es prenguin d'una manera col·legiada o de les que ens puguin afectar a tots. Això és una decisió que ja l'ha dit el president. Sí, recordem que el president va dir que no acceptaria ni la inhabilitació. Vostè tampoc, per tant. Lògicament no podria. No? Parlant d'altres qüestions també d'aquests dies, hem tingut als carrers de Barcelona un atac contra un autobús turístic de part d'Arran, que és un grup de la CUP. Què en sap d'això i com pensa combatre aquesta violència? Primer, doncs crec que és un fet molt lamentable. Crec que és el que dèiem abans en el terreny de les idees. Tothom pot defensar el que vulgui. El debat sobre el turisme és absolutament lícit. Crec que és bo que hi hagi un debat sobre el turisme a la ciutat de Barcelona. Una altra cosa és com s'expressa. Crec que el que vam veure el dijous passat, o el que hem conegut aquest cap de setmana, no té res a veure amb debat. Jo crec que simplement és un acte de vandalisme que s'ha de criticar, que s'ha de refusar amb contundència. Segona cosa, jo des de que ho vaig saber el dissabte em vaig posar en contacte amb el cos de Mossos d'Esquadra, sé que han parlat amb Transports Metropolitans, sé que han parlat també amb Guàrdia Urbana,
per conèixer doncs, més detalls i poder actuar. Avui el conseller Vila deia que nosaltres actuaríem d'ofici, nosaltres ho hem de fer, perquè ja no és un problema de fer malbé béns públics, com pot ser un autobús, un bus urbà, sinó que, a més, aquí doncs, actuen amb coaccions contra determinats ciutadans que van encaputxats en un lloc que, a més, és un lloc de vigilància específica per part del cos de Mossos d'Esquadra, com és el camp del Barça. És més aviat dirigit als dies que hi ha partit, però això podia haver passat en altre punt. I clar, quan tu veus gent encaputxada entrant en un autocar, bueno, doncs això té el seu perill i les seves possibles reaccions. No entenc sincerament doncs, la manera aquesta d'actuar, i per tant nosaltres comencem a obrir aquesta investigació conjuntament, també a veure què fa Guàrdia Urbana, què fa l'Ajuntament de Barcelona, però també des de les responsabilitats que ens pertoca a nosaltres com a policia de Catalunya també intervindrem per veure doncs, què s'ha fet, per què s'ha fet i qui hi ha al darrere. Augmentarà la vigilància al voltant dels interessos turístics a la ciutat? Ja hi és, ja hi és. No, ja hi és com a conseqüència de l'amenaça antiterrorista, sí, de l'amenaça terrorista. Sí, sí. Ah. Però em pregunto si ara també com a conseqüència d'una amenaça, diguéssim, de turismofòbia o de caràcter intern. A veure, jo el que primer que s'ha de fer aquí és reconduir el debat, i aquí hi ha gent que és més responsable que altres d'haver arribat a aquests extrems. Jo des de la meva condició de regidor de l'Ajuntament de Barcelona vaig denunciar que en determinades actituds o discursos acabaria algun dia havent-hi alguna reacció que no és recomanable. I jo vaig viure com a regidor intents d'entrada en hotels amb pintades i llançament d'ous a les façanes. Això jo ho vaig viure. Tot això s'està alimentant, i jo crec que les persones que ho alimenten haurien de ser capaces de tranquil·litzar, de disminuir i de portar el debat en el terreny de les idees, no el terreny de les accions, jo crec que absolutament passades de frenada. Pensa en algú o vol esmentar directament algú responsable polític? Bueno, Barcelona en Comú, clarament. Barcelona en Comú s'ha alineat o li ha costat moltes vegades ser crítica amb aquest tipus d'actitud. Això és una evidència, no és ni una crítica, sinó és una constatació més aviat. Per tant, els demanaria que revisessin la seva actitud en relació a això. Sí, clarament. Clarament. No els amoïna de tota manera? Clar, Arran és un grup dins de la CUP. La CUP va del braç de Junts pel Sí en l'intent de celebrar el referèndum. No els amoïna tenir aquests companys de viatge? A veure, jo crec que per assolir un objectiu tan important com el que anem a assolir a partir del mes d'octubre és important sumar. I sumar sensibilitats diferents, i sumar fins i tot amb gent que dius que no hi ha res en comú, però sí que hi ha una cosa que és molt important i que per nosaltres és essencial fins i tot, que és de poder assolir la llibertat del nostre país. Per tant, això necessita aquesta, com diria, aquesta generositat. I per tant, jo és veritat que moltes vegades m'haig de empassar algunes coses que faria o que diria pel bé d'un objectiu que jo crec que és superior, un objectiu que és compartit, pel qual ens hem compromès. El nostre Junts pel Sí s'ha presentat en unes eleccions amb un programa, i aquest programa necessita la màxima transversalitat. I no només els hi diria a ells, però també convidaria altres a afegir-s'hi, altres que encara tenen dubtes, no? I que amb els quals segurament, més enllà d'això, no hi anirien altres, no faria altres apostes polítiques, no les faria, però amb aquest tema jo crec que val la pena fer-ho i que val la pena compartir aquests objectius, perquè jo crec que l'objectiu final s'ho val. Mm-hmm. Quan vostè es va fer càrrec del Departament d'Interior, es va trobar, feia molt pocs dies, s'havia celebrat la Junta de Seguretat, s'havia acceptat la col·laboració dels Mossos d'una manera, diguéssim, oficial en la lluita antiterrorista. Quin és el seu nivell de relació en aquests moments amb el Ministeri de l'Interior? Amb el Ministeri directament no he tingut cap tipus de relació. Em vaig veure al cap de pocs dies de prendre possessió amb el delegat del govern, amb el senyor Millo. Vam estar xerrant, vam estar parlant dels acords de la Junta de Seguretat. El nostre compromís és que aquests acords es tirin endavant, perquè són acords molt importants per la policia, són acords de col·laboració, d'internacionalització també de la policia catalana, i per tant això és molt important des del punt de vista que és el principal, que és de garantir la seguretat dels ciutadans de Catalunya, més en un moment doncs, que hi ha una alerta terrorista molt gran. La feina que s'està fent des de Catalunya amb la policia és enorme en matèria antiterrorista, i som un referent també per la resta de policies d'Europa. Per tant, el que no tindria sentit és que en aquests acords que es preveu que puguem participar en diferents organismes
que hi ha intercanvi d'informació, no hi poguéssim ser. Aquí es preveu un seguit de comissions de seguiment, de treball, i per tant, el que jo vaig dir que de seguida, doncs que posem-nos a treballar i que puguem assolir tots aquells objectius que hem signat en els acords. Com que la vida no és perfecta, però ara acaben de denunciar la Guàrdia Civil, vostès, per els interrogatoris que estan fent. Sí. Això tampoc no ajuda, segurament, a la convivència entre cossos i entre administracions. No ajuda, però, clar, el que nosaltres no ens podem quedar de braços creuats quan, bueno, quan està passant el que està passant, que és un fet absolutament lamentable. Vaja, ho explicava molt bé el conseller Mundó, no? Tenim el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que diu que el jutjat número 3, que és el que coneix aquesta causa, no intervé, no ordena aquests interrogatoris, i la policia, la Guàrdia Civil en aquest cas, diu que es basa en instruccions del jutjat número 13. Per tant, si algú menteix, que se'ns aclareixi, que se'ns expliqui, i com s'ha dit, no, que no s'obri aquesta causa general contra qualsevol persona que hagi col·laborat. És que em sembla, i a més amb acusacions de sedició, em sembla absolutament desproporcionat, fora de lloc, i el que reclamem, que és just que puguem participar en organismes internacionals, no vol dir que nosaltres no haguem de reaccionar amb tota la contundència contra actuacions antidemocràtiques com les que estem veient. Què va passar quan va llegir Foment del Treball dient que l'1 d'octubre, o l'intent de fer el referèndum l'1 d'octubre, és l'equivalent d'un cop d'estat jurídic? Bueno, també, bueno, jo crec que hi ha gent que fa temps que se li ha covat l'arròs, no? I jo crec que tenen doncs missatges que em sorprenen, perquè si fossin capaços d'entendre, de llegir el que vol avui la societat catalana, entendrien potser altres coses, actuarien de maneres diferents, i jo crec que utilitzar aquest vocabulari de cop d'estat jurídic, vaja, em sembla tan poc afortunat, tan fora de lloc, que sembla mentida que estiguem parlant de dirigents empresarials del segle XXI. Quin és el paper que en aquests moments creu que està jugant el PDeCAT en tot això, en un moment en el que les circumstàncies els fa veure vostès, normalment sempre gent d'ordre, al costat d'actituds tingudes per més radicals? Miri, és el que li deia, nosaltres som gent d'ordre, sí, però també som gent amb uns conviccions sòlides, i sobretot amb aquesta qüestió. Jo, vaja, no sóc una excepció, en el nostre partit hi ha molta gent que des de fa molt temps és independentista, avui hi ha una majoria independentista, si ens hem reclamat, i malgrat que no veiem coses iguals amb alguns dels membres ni del govern ni amb els companys de viatge, hem de ser capaços, per exemple, per aquesta generositat que jo li deia, de caminar junts. Jo crec que això és absolutament imprescindible. I què fem? Doncs fem el que jo crec que el país ens ha demanat, que ens posem d'acord, que avancem, que ho fem junts i que siguem capaços de que la gent es pugui expressar amb llibertat el dia 1 d'octubre. Quina diferència hi hauria entre un independentista com vostè i algú que hagi militat tota la vida Esquerra Republicana? Vull dir, què és el que el separava, què és el que feia que vostè no estés nítidament en un partit independentista si íntimament ho era? Sí, perquè jo sempre havia cregut també en que jo de les estructures d'estat jo m'ho creia, i estava convençut que el que nosaltres necessitàvem inicialment, i especialment parlo dels anys 80-90, construir unes estructures d'estat, i creia en un model d'ensenyament com el que vam construir, amb un model de mitjans de comunicació que segurament és perfectible, segurament, però la funció que ha tingut TV3 o els mitjans de comunicació públics catalans jo crec que són importantíssims. Que a partir d'aquí es poguessin desenvolupar iniciatives privades i ja és el model de comunicació. Perfecte. Tot això s'havia de construir, tot això s'havia de fer. Que volguessis assumir les competències de policia, importantíssim. No totes les comunitats autònomes, que tothom era igual, però hi ha algunes que tenien visió més d'estat que altres, això és evident. Nosaltres no només hem agafat la policia, sinó que hem agafat presons. Nosaltres teníem aquesta mentalitat. Tot això s'havia de construir. Per tant, diguem, si vol dir-li aquest gradualisme, jo també l'acceptava. Jo sabia quin era l'objectiu final, però em pensava que la societat havia d'evolucionar. I em va semblar que en aquell moment el meu paper estava a Convergència. És un instrument, i ara ja no es diu Convergència, es diu PDeCAT, però és l'instrument vàlid per continuar treballant per allò que vols assolir. Això és el que fa que... Suposo que se senti molt pròxima gent com el mateix president Puigdemont, que deu compartir, si fa no fa, des d'aquest punt de vista ideològic, una biografia semblant a la seva. Sí. Avui ja ens coneixíem de l'època de la joventut. No havíem allò intimat, però sí que ens coneixíem d'aquesta època.
I sí, jo crec que compartim això. A mi no em preocupa. Jo he treballat amb altres iniciatives de, com la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, com a Acció Olímpica, i aquí venia gent de totes les sensibilitats, perquè hi havia un objectiu compartit i tots treballaven per això. I després cadascú votava el que més li plaïa, no? I per tant, jo crec que això és el que ens demana la gent i això és el que permet que puguem fer aquests reptes de gran envergadura com el que estem fent ara. El Tribunal Constitucional reuneix avui. Si admet a tràmit el recurs del govern espanyol contra la reforma del reglament del Parlament, doncs la reforma quedarà suspesa. Com ho resoldran, això? Bé, no em vull anticipar, tot i que és molt previsible el que farà el Tribunal Constitucional, però tirant endavant, nosaltres d'obstacles d'ara fins a l'1 d'octubre en tindrem cada dia sobre la taula. I no podem caure ni en el discurs de la por, ni ens pot afectar la por, ni ens poden afectar tots aquests mals que ens diuen que ens cauran a sobre. Jo em sento absolutament recolzat per un país, em sento recolzat fins i tot per gent que sé que votarà que no, però que diuen que és un tema ja que depassa fins i tot el tema de la independència, és un tema de democràcia. Per tant, jo em sento recolzat. Estem fent, jo crec que, un pas molt important i, vaja, jo crec que no ens podem aturar, que hem de continuar. Sabem perfectament tots els obstacles que ens anirem posant i hem de ser capaços de saltar-los i continuar endavant sense cap tipus de por. Quan fa 3 setmanes escasses el president li va demanar si es faria càrrec de la cartera d'Interior, li va preguntar si estava disposat a perdre el seu patrimoni? No, perquè ja sap que no em preocupa gens. No és que no puc pensar-hi, perquè jo penso en el dia de després, i el dia 2 i el dia 3, no és que el dia 2 hagi de venir la independència immediatament, però penso que en l'endemà del dia 1 serà tan important per nosaltres que qualsevol patiment, qualsevol problema que hagi tingut anteriorment, jo crec que haurà compensat tant que és que no em preocupa, sincerament. Perquè com s'imagina el dia 2? Doncs amb una participació alta i amb una voluntat majoritària, molt majoritària del poble de Catalunya, que diu que Catalunya vol ser un estat independent. Això és tal com ho imagino. I per tant, a mi és el somni de la meva vida, és el que jo he lluitat tota la vida, i per tant em fa tan feliç això que no penso ni el patrimoni, en qüestions que són secundàries, no. Farà vacances? Sí, alguns dies faré, sí. Suposo que, de tota manera, que ha enganxat el mòbil. Sí, això sí. Però estic acostumat i m'agrada, i simplement canviar d'ambient ja hi ha més suficient per reposar piles i, bueno, i continuar. M'agrada la feina que faig, perquè per mi no és una feina qualsevol, és una feina que disfruto, vaja, és que és un regal per mi poder estar fent el que estic fent. Doncs tant de bo tots aquests bons desitjos, diguéssim, es transformin en quelcom que no li amargui aquest temps de descans. Sí. Conseller Fort, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies. I a vostès també moltes gràcies. Els seus comentaris, com sempre, seran benvinguts. Al peu de la finestra on hem vist aquesta entrevista. Fins una pròxima ocasió. La Caixa ha patrocinat aquest programa.